de juny hi ha hagut ple a l'Ajuntament de Manlleu, el qual s'ha iniciat novament amb un minut de silenci i record a les 33 víctimes de la violència masclista a l'estat espanyol durant aquest 2020. Pel que fa a les resolucions de govern, volem destacar que un cop més s'han aprovat totes per unanimitat, fent evident que una altra vegada que no hi ha oposició i que no hi ha debat en els plens. D'aquests punts aprovats volem destacar la liquidació de la Fundació Privada Museu del Ter, que passarà a ser gestionada totalment per l'Ajuntament. Pensem que és una llàstima que passin a ser públics just quan són deficitaris, però en aquest cas és una oportunitat perquè el museu sigui més del poble i per al poble i per tant que aprofundeixin temes de cultura i història local. També volem destacar les modificacions al pressupost municipal aprovades pel ple, per les quals es destinaran recursos públics a partides com, per exemple, la rehabilitació del pavelló o la millora del paviment del carrer Enric de l'Aris. En relació a aquest punt, vam trobar a faltar una explicació clara i pública de les contrapartides que implica aquesta modificació del pressupost, com, per exemple, les subvencions per rehabilitacions o l'eliminació de plans de desenvolupament comunitari. Per altra banda, el ple també va aprovar altres mesures com el nomenament del nou jutge de pau titular i el nou jutge de pau substitut. Volem destacar especialment el fet que no es va informar per part de la Regidoria de Seguretat Ciutadana respecte a la intervenció dels Mossos d'Esquadra, els antiavalots, que aquest dilluns van desallotjar a la seu de la BBVA a la plaça Fra Bernadí. Sobta i es valora negativament que davant d'aquesta operació policial de les característiques que va tenir no s'informi al ple a la ciutadania. En relació a aquesta ocupació del BBVA, al finalitzar el ple, la gent de la plataforma d'afectats per la hipoteca d'Isona va poder exposar els fets i va demanar de manera explícita a l'alcalde que donés el seu suport de forma pública a l'acció que s'estava portant a terme per resoldre el cas de 5 famílies que estan en procés de desnonament. L'alcalde es va sentir molt incòmode i davant d'aquesta intervenció va afirmar que ell ja havia fet contactes amb els representants dels bancs, però en canvi no s'havia fet cap contacte amb la gent afectada, amb la gent de la plataforma. Llavors, destacar que la gent de la plataforma i els afectats van marxar del ple sense tenir un suport públic clar i contundent de l'alcalde o del ple. També durant el torn d'intervenció del públic, el CUP Manlleu, després de mostrar el seu suport a la plataforma d'afectats per la hipoteca d'Isona, va fer una pregunta relacionada amb la campanya Quins sous, engegada fa pocs dies i que té com a objectiu un acte de transparència respecte als sous dels càrrecs electes de l'Ajuntament. Específicament, la pregunta feia referència a les percepcions econòmiques del segon tinent d'alcalde i regidor de promoció econòmica, Josep Maria Anglada, les quals tenim certesa que no són més que un sou encobert, ja que aquestes sumen un total de 1.702 euros mensuals que s'amaguen darrere de conceptes de dieta i manutenció. Sorprenentment, no va ser el regidor en qüestió qui va respondre a la nostra pregunta, sinó que va ser l'alcalde. Però novament va defugir sense voler entrar en una resposta clara i concisa al respecte i excusant-se dient que aquesta informació